David, Hola. ¿cómo que hola? Perdona, és que és curiós, fa una estona estava pensant en tu. ¿En serio? No penso en tu gaire sovint, eh? Què t'ha fet trucar? El mundo. Oh, este perro mundo. ¿Cómo te va la vida? Bien, disculpas que no esperaba que me llamases. Ha sido un impulso. ¿Y qué, aún dibujas? Todo lo que puedo. ¿Y tú? Sigo colaborando en el diario. Ahora hago viñetas sobre temas de actualidad. Ostras, muy bien. Pero no dejes de explorar tu mundo. Me encanta tu estilo. ¿Has votado ya? No sé por qué, pero sabía que me llamabas por eso. ¿Aún quieres convencerme? No. Pero me sigue importando lo que piensas. Pues no ha cambiado nada. He votado sí. Nací independent. Ya me lo imaginaba. No me esperaba que cambiases. No podia votar cap altra cosa. No, ja ho entenc. ¿Y tú? Doncs no. Ni nació ni res. No fastidies. Pensaba que estabas más en un término medio. ¿Y eso qué significa? ¿Un estado federal? ¿Crees que solo va a votar alguien? La gent votarà blanc o negre, com tu. ¿Y per què et trenques el cap? Serà el que hagi de ser. És molt fàcil de dir per tu. Estàs convençuda que guanyareu? Tu no ho penses? Jo no tinc ni idea. Quan veia estelades a les finestres, sempre penso a les altres finestres, les que no tenen res. I dic, potser són dels meus. Això no ho pots pensar. Molts també votaran com jo. Pot ser, però mira, jo no tinc cap bandera. Ni tampoc altra gent que conec i que crec que pensen com jo. No has pensat mai de posar la bandera espanyola? Ho he pensat, se'n veuen. Hi ha una al carrer del costat del meu que té la silueta d'un toro. Buf, qué rancio. Ja te digo, asociando España con la tortura de animales no empezamos bien. Però és que a Espanya els mitjans parlen del José Tomás i del Jesulín com si fossin els esportistes o artistes, però el que fan és matar animals. Això sí, com un show arte. ¿Tú te imaginas cómo nos ven en el extranjero clavándole hierros a un animal? Cuando veo a un turista en las Ramblas comprando un souvenir de toreros, es que me da vergüenza que vuelvan a su país pensando que eso me define a mí, pero claro, España es la piel del toro. Pues mira, si ganáis España dejará de tener forma de piel de toro. Ostras, sí que us fotrà això, eh? Et fa il·lusió, eh? No, a veure, és que els espanyols són tan prepotents. Miren Rajoy i dient allò de la soberania d'Espanya la deciden tots els espanyols. I dient això es passa pel forro l'opinió de tots els catalans com si fóssim nens entremaliats. El govern de Madrid ens ha ningunejat des de sempre, mani qui mani. Van molt de xulos. Ja, que l'Artur Mas no va de sobrat, eh? Sempre amb aquest somriure... Bueno, sí, una miqueta sobradet, sí. I a més, que fa veure que parla per tots. I què vols que faci? Ell defensa la postura de la majoria. És una gran majoria, però no és l'única. Però és la més gran. Ja ho vas veure a les europees. Potser aquesta nit t'equivoques. David, un segon. Aquesta és una de les nostres converses llargues, oi? Fa tant que no parlem. Penso que sí, que encara estem escalfant. Mira, no sé si te n'adones, però jo estic xopa de la tromba que ha caigut. No saps que hi ha una coseta que es diu paraigües? Molt graciós. He sortit a córrer abans d'anar a votar i m'ha agafat al carrer, que hi ha alguns que fem esport, no com tu. Què vols dir ara? Que tienes muy mala cara. Que tengo que ponerme algo seco o voy a pillar algo. Te llamo luego.